Exactament. Bé, i això que vos contarem a continuació no és cap pel·lícula. El govern iranià ha anunciat avui cap vespre que abandona l'acord nuclear. Es tracta de les limitacions imposades sobre la producció i l'enriquiment d'urani pactades en l'acord nuclear signat en 2015. L'Iran fa aquesta passa com a represàlia per la mort del general Qasem Soleimani divendres passat durant un atac dels Estats Units. Malgrat aquesta decisió, el govern iranià reitera el seu compromís amb l'Agència Internacional d'Energia Atòmica. Promet tornar a complir els termes de l'acord nuclear si els Estats Units retira totes les sancions en vigor i garanteix els seus interessos. Una decisió presa per l'Iran hores després que el president dels Estats Units, Donald Trump, ha amenaçat a través de Twitter que té identificat 52 objectius iranians de gran importància. Trump anunciava que aquests punts seran atacats de manera ràpida i dura. A més, el president nord-americà ha argumentat que l'assassinat de Soleimani es va efectuar per evitar un atac imminent contra militars i diplomàtics nord-americans.